CaixaBank patrocina el poliesportiu. Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que repassem l'actualitat poliesportiva ebrenca i en el que avui tindrem ocasió d'entrevistar a Jaume Carles, president del club ciclista Garnacha Bikers. Comencem! Tot i ser el programa de poliesportiu, comencem amb una notícia de futbol que coneixíem ahir per la nit, un apunt de futbol. La candidatura encapçalada per Joan Soteras, amb un total de 503 vots, se va tornar a proclamar guanyadora de les eleccions a la Federació Catalana de Futbol, celebrades ahir, amb un avantatge de 168 vots de diferència respecte al segon classificat, que va ser Juanjo Isern, amb 335. En tercera posició va acabar Pep Palacios, amb 12. Cal recordar que la repetició de les votacions se va produir després que el Tribunal Català de l'Esport considerés nuls 175 vots dels comicis del passat maig i determinés com anul·lar la votació que va escollir a Joan Soteras com a president. Cal remarcar que a la delegació ebrenca de l'ens federatiu, situada a Tortosa, se van emetre 44 vots, 24 favorables a Soteras, 18 a Isern i 2 en blanc. I us parlem ara de curses per muntanya. Ara sí, comencem en l'apartat del poliesportiu. Josep Morales i Cèlia Balcells van guanyar la cursa dels biberons del Pinell de Brai, que va ser la primera prova de la Copa Catalana de Curses per Muntanya i la segona cita del circuit de curses per muntanya de l'Ebre. La novena edició de la cursa dels biberons del Pinell de Brai va servir per obrir la Copa Catalana de Curses per Muntanya i també va ser la segona cita del circuit ebrenc de l'especialitat. Se va poder gaudir d'una cursa ràpida i amb una lluita intensa pels llocs de privilegi que van dibuixar els primers líders de la Copa i els primers pòdiums de la temporada. Pel que fa a la categoria masculina, la victòria va ser per Josep Morales, del Mountain Runners del Berguedà, amb una marca de 2:03:38. En categoria femenina, una de les conegudes de la Copa, Cèlia Balcells, del centre excursionista Queralt, va ser la més ràpida en completar els 23 quilòmetres i 1.345 metres de desnivell que proposava la cursa esta temporada. Balcells va aturar el cronòmetre amb un temps de 2:33:54. Ramir Melic, director de la cursa i president de l'Associació Esportiva Cota 705, destacava la participació, uns 550 corredors i corredores. Pues tenim més o menys unes quasi 300 persones a la cursa absoluta, després tenim unes 100 i poc persones a la cursa express i júnior, 100 i pico també persones a la marxa i després hi ha les categories més petites que són la infantil i la cadet, que hi ha uns 40 xiquets apuntats, xiquets i xiquetes. Bueno, jo crec que el que fa diferent aquesta cursa sobretot és que la gent del poble se volca molt i hi ha molt suport de tothom, la gent anima moltíssim, però per mi el tret diferencial és que tu fas un esport que es corre per muntanya, però corres per muntanya on hi ha hagut una batalla i on hi ha hagut una història. I el punt de fer la recreació crec que és el que ens fa una mica diferencial de les altres curses. La cursa dels biberons, organitzada per l'Associació Esportiva Cota 705, va tornar a barrejar història i esport amb la tradicional sortida i arribada davant de l'edifici de la cooperativa de Pinell de Brai i les recreacions històriques de la Guerra Civil. I en vòlei, molt bones notícies, el vòlei Roquetes va guanyar el Saragossa 3-1 i a falta de 6 jornades ha salvat la categoria i la temporada vinent tornarà a competir a la Superliga 2. El vòlei Roquetes va guanyar el Saragossa 3-1 amb els següents parcials, 25-17, 22-25, 25-18 i 25-15. I a falta de 6 jornades, ha salvat la categoria i la temporada vinent tornarà a competir a la Superliga 2. Els roqueteros, tot i les baixes, van demostrar que amb treball, esforç i il·lusió es pot guanyar un partit. Una setmana més, l'afició va estar al costat dels Roquetes, gaudint d'aquesta gran victòria que va situar el conjunt del Baix Ebre a la quarta posició de la classificació. Agustín Rodríguez, entrenador del vòlei Roquetes, valoraba el partido. Bueno, obtuvimos una victoria muy importante con Zaragoza. La verdad que estamos muy contentos. El equipo tuvo una semana muy complicada, nos costó mucho entrenar. Estuvimos con jugadores con fiebre, con jugadores con gripe, con jugadores con lesiones, con todo tipo de problemas para poder entrenar. No sabíamos bien cómo íbamos a llegar al partido. La verdad que
Fue un partido que sabíamos que iba a ser difícil por esa situación, pero bueno, la verdad que se jugó muy bien, se perdió algún segundo set, pero la verdad que el primero, el tercero y el cuarto jugamos y fuimos muy superiores a ellos. También en el tercero se nos lesiona Albert y entra Marc, que hizo un partido muy bueno, que él no, prácticamente no había jugado en el primer equipo. El proper cap de setmana, el Roquetes visitarà la complicada pista del Sant Roque. I de les bones notícies del vòlei passem a les males notícies en bàsquet, perquè el Club Bàsquet Cantaires Tortosa segueix en la dinàmica negativa de resultats i en la 16a jornada del grup primer de la segona catalana va perdre contra el CK Sant Pere per 60 a 62 en un encontre en el que els parcials van ser els següents: 14 a 13, 13 a 24, 14 a 10 i 19 a 15. El proper cap de setmana no hi haurà competició, coincidint en Carnestoltes, i la setmana següent els de Jordi Adell rebran a la penya Fragatina. Adell, precisament, tècnic de Cantaires, valorava esta derrota contra el CK. Al final del partit, doncs, l'equip doncs, bueno, van estar més encertatès, ja tornen a cometre algunes errades claus en tir lliure, el moment clau, on l'opció la podíem tindre, i també vam tindre l'última cistella, l'opció de cistella de joc en l'últim atac, que no vam aconseguir anotar. Bueno, vam tindre opcions, però al final doncs una derrota més, no? La sisena consecutiva. Bueno, sí que estem contents perquè els jugadors que estan treballant bé, que estan podent treballar, doncs estan millorant i estan donant resultats al partit. Bueno, ens falta la victòria. Bones notícies també en atletisme. Cristian Rabar, de la Unió Atlètica Montsià, va aconseguir la victòria en martell absolut al Campionat de Catalunya de llançaments llargs absolut i sub-23 disputat a Terrassa. Cristian va firmar un millor llançament de 60,99 metres. D'altra banda, la seva companya de l'entitat ebrenca, Clàudia Beltrán, va ser desena en la prova de disc absolut amb una millor marca de 30,05 metres. Més èxits dels atletes ebrencs, l'equip femení sub-12 del Club Atletisme Terres de l'Ebre se va proclamar campió del Campionat de Catalunya de Clubs B sub-12 Indoor disputat a Sabadell. Les ebrenques van firmar una brillant primera posició en este certamen, superant el Sabadell i el Vic, que van ocupar la segona i la tercera posició respectivament. Van prendre part a la cita un total de 12 entitats de diferents punts de la geografia catalana. Entrem ara al món del motor. Amposta va acollir amb gran èxit de participació i organització la primera prova de la Lliga Catalana de Motocross. El circuit de l'Oriola MX Park d'Amposta va acollir la primera prova de la Lliga Catalana de Motocross organitzada pel Motoclub Amposta. A la categoria sènior se van portar la victòria Marc Pàmies per davant de Lluís Sanz i Pau Doñate. També cal destacar que en aquesta categoria el pilot de motociclisme Jeremy Alcova va ser desè. En júnior, el vencedor va ser Vial Piera. En MX85 juvenil se va imposar Jordi Vilarnau i en MX85 cadet Didac Germán. En MX65A va ser primer Alonso Tribaldos, en MX65B Mateo Torres, en MX50 va vèncer Marc Pujol, en MX-35 el guanyador va ser David Rodríguez, en MX-45 va guanyar Jordi Pagès, en MX-55 Sergi La Sala i en aficionats Pablo García. Gaspar Sales, president del Motoclub Amposta, parla de la participació de la prova. En una participació, la veritat, molt, molt, molt alta. En total són 150 pilots que han vingut a participar avui este matí aquí, repartits en 11 categories. Gaspar també es refereix a les condicions del circuit. Les dificultats són notables, ja que doncs, bueno, les pluges dels últims dies l'han deixat en molt de fang, llavors això dificulta molt la participació, sobretot a les categories petites, ja que les categories grans doncs, fan roderes considerables que ells després han d'afrontar, i clar, són roderes fondes i són roderes difícils, de quan no està el circuit tan banyat i en tant de fang. Però bueno, el motocross és això, i haguéssim volgut que no hagués estat tan difícil per a ells, però bueno, també s'han d'acostumar a trobar-se situacions així. La prova també va ser puntuable per al Campionat Territorial de Tarragona i va reunir més de 150 pilots al traçat del Montsià. Us oferim ara un bloc de 4 notícies de handball. El handball Amposta va perdre la pista del líder, el Mislata, per 30-21 en la 19a jornada de Lliga. Durant el partit se va notar la diferència física entre els dos conjunts i l'equip local, amb més envergadura i rotació de banqueta, va demostrar tot el seu potencial.
Tot i així, l'Amposta va disputar un maig molt complet en intensitat tant ofensiva com defensiva i en el que només la velocitat del Mislata va decantar l'encontre a favor seu. I seguim en handball, el Centre d'Esports Tortosa, que lluita per la salvació, va perdre 28-21 a la pista del Berga en una nova jornada de la segona catalana. El partit va estar marcat per les baixes de l'equip tortosí, que es va presentar a la confrontació d'atenció amb 7 jugadors del primer equip i un juvenil. I us expliquem també que el handball Escó va perdre 28-34 contra la Roca en la segona jornada de la fase de permanència a la Lliga Catalana Sènior Femenina. Esta setmana el conjunt riberenc prepararà l'encontre del proper cap de setmana que el portarà a visitar la pista del Martorell. I per acabar este bloc de notícies de handball, amb molt bones notícies, el sènior del Handball Club Perelló va guanyar la Lletà Argentona per 21-14 en un partit disputat al pavelló del Temple de Tortosa, donat que el pavelló perellonenc està en obres. Al final del partit, el Perelló va mostrar una pancarta de suport a la companya Montse Forner, operada recentment. En aquest resultat, el Perelló reafirma una boníssima ratxa a la segona volta de la primera fase de la primera catalana i es posiciona en cinquena posició, plaça amb la qual automàticament disputaria la fase d'ascens a Lliga Catalana. D'altra banda, l'altre representant ebrenc a la categoria, l'Ampolla, este cap de setmana tenia jornada de descans. I en rem us expliquem que Castelldefels va acollir una regata de promoció en la que van prendre part el Club Nàutic Amposta, el Club de Rem Delta de Sant Jaume d'Enveja, el Club Nàutic Sant Carles de la Ràpita i el Club de Rem Tortosa. L'actuació més destacada de les entitats ebrenques va protagonitzar el Nàutic Amposta, que va aconseguir la medalla d'or en esquifa alibi femení, doble escul alibi femení i quatre escul alibi femení, la plata en les modalitats de doble escul infantil masculí, esquif infantil femení, doble escul alibi femení, doble escul veterà masculí i esquif veterà masculí, i la medalla de bronze en esquif alibi femení, quatre escul infantil masculí i doble escul infantil masculí. I Badia del Vallès va acollir el Campionat de Catalunya Cadet de Judo, en el que el Tecnificació Priorat Terres de l'Ebre va aconseguir algunes medalles. Va ser primera Ainhoa Martín en menys 70 quilos, van ocupar la segona posició Clàudia Martí en menys 48 quilos i Andreu Pérez en menys 40 quilos, en menys 90 quilos, perdó, i la cinquena posició destacada també de Soraya Guzmán en menys 70 quilos. També van perdre part en la cita Artur Guadalupe en menys 60 quilos i Daou Dasam en menys 66 quilos. Entrem ara a l'àmbit de l'esgrima. Daniela Pinyol, de la Sala Esgrima Amposta, va protagonitzar una gran actuació a la 46a edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona Copa del Món Absoluta Sènior. En aquesta competició, l'ebrenca va poder superar les pools i posteriorment va perdre les rondes directes amb l'hongaresa Jasmine Toz per 15-8. Van prendre part en la cita més de 300 tiradores de més de 56 nacionalitats diferents, entre elles esportistes que estan preparant el proper Mundial. I en patinatge, el grup Xou Petit del Club Patí l'Aldea va aconseguir la medalla de plata al Campionat Territorial de Grup Xou de Tarragona, disputat a Cunit. D'aquesta manera, l'entitat aldeana va començar la temporada de patinatge amb bon peu, amb la segona posició del podi de Tarragona a la butxaca, i aquesta segona posició els donarà el dret, els ha donat el passaport a competir, per a competir al Campionat de Catalunya de Grup Xous, que se celebrarà a Granollers els dies 4 i 5 de març. Moment de fer l'entrevista del dia al poliesportiu. Avui tenim amb nosaltres a Jaume Carles, president del club ciclista Garnatxa Bikers, al que saludem tot seguit. Jaume, gràcies per acompanyar-nos al poliesportiu. Hola, bones, pues un plaer estar aquí amb vosaltres. Bé, Jaume, hem de dir que el dia 26 de febrer el club ciclista Garnatxa Bikers organitzeu la cinquena edició de la cursa ciclista Terra de Garnatxes, una prova que començarà a les 11 del matí. Volem preguntar si ja estan tots els detalls llestos, com van aquests preparatius? Bueno, els preparatius sempre és a partir de les dues últimes setmanes que ho acabem de tancar tot. L'última setmana també pues, revisem que el recorregut estigui en bon estat, que no hi hagi gravilla d'això, aprofitem per netejar i ja pues, tema de, pues, informatiu a totes les poblacions i bueno, una mica pues, tot el protocol que se segueix per muntar aquest esdeveniment. Molt bé. Explica'm-nos, Jaume, quin recorregut fareu i quines característiques tindrà aquest recorregut, aquest traçat? Bueno, és un recorregut que constarà d'un circuit d'uns 39 quilòmetres, 39 quilòmetres i mig, on es realitzaran dues voltes. La sortida serà a Gandesa, al carrer Carretera de Vilalba, on ho fem tradicionalment. D'allí donem una volta pel poble neutralitzats fins a agafar
una pista asfaltada que va fins a Batea, que ja tradicionalment s'està fent aquesta pista, que és carretera estreta, sinuosa, pujades i baixades, que és molt atractiva pel fet de passar una cursa. Després arribem a la localitat de Batea, allí agafarem la carretera que va fins Vilalba, però a mitjan carretera hi ha un altre trencall, que també és un camí asfaltat, molt ben asfaltat, que va fins la Pobla de Massaluca, o una mica abans. Agafarem aquest trencall cap a la Pobla de Massaluca, que també continuarà la mateixa tònica, carretera també estreta, curves, sinuosa, molt propícia per aquella activitat al pilot, que es veien escapades i que la gent s'anime a intentar-ho. I després sortim en una de les carreteres més principals, que va des de Gandesa fins a la Pobla, llavors ja girarem, passarem per la població de Vilalba. Abans d'arribar a la població de Vilalba tindrem un port puntuable d'un parell de quilòmetres aproximadament, pel recorregut és on ho podem fer, puntuarà els dos passos, allí donarem el premi de muntanya i tornarem a arribar, passarem Vilalba i arribarem fins a Gandesa de nou. A Gandesa el primer pas farem una metavolant, un premi especial de metavolant, i llavors emprendrem la segona volta on ja acabarem la cursa amb un total d'uns 80 quilòmetres. Uh-huh. Per a quines categories, Jaume, per a quina categoria? Bueno, esta cursa engloba el calendari Open Social, que són les que solen fer la primera part de la temporada, i engloba les categories des de júnior, que és a partir dels 16 anys, 16-17 anys, fins a màster 60, incloent les fèmines també. Màster 60 i fèmines, ho acabarem de dir en un moment, però màster 60 segur que només realitzarà la primera volta, ja perquè per nivell de la gent i això, i per quilometratge així està estipulat, i bueno, obert a tota la gent federada d'aquestes franges d'edat. Uh-huh. La gent està ja animada? Quants inscrits teniu, Jaume? Sí, es van obrir inscripcions la setmana passada. A dia d'avui ja comptem amb 37 inscrits, tot i que encara queda més d'una setmana entremig, i la gent, el gruix de les inscripcions sol ser cap a última hora. I bé, creiem pues, que sobre els 150 poguéssim arribar. Teniu un tope de 200, si no m'equivoco? Sí, per reglament el límit és 200. Un any vam arribar als 200, l'any passat vam estar en 176, bueno, nosaltres som una mica precauts i si amb 150 inscrits ens donem per més que satisfets. Que... Molt bé, aconseguis la xifra de 150. A on se pot apuntar la gent, Jaume? Quina és la manera d'inscriure's en aquesta cursa ciclista Terra de Garnatxes? I fins quan se pot apuntar, també? Bé, la inscripció és a través del web de www.ciclisme.cat, que és la web oficial de la Federació Catalana de Ciclisme, i allí el calendari, pues, la gent que habitualment ho utilitza ja sap més o menys el calendari, surt la cursa estipulada i el botó per fer la inscripció. Fins quan tenen temps? Fins el dimarts anterior de la cursa. O sigui, serà fins el dia 21, si no recordo malament, a les 12 de la nit. Molt bé. Per tant, durant aquesta setmana ja s'haurien d'apuntar, eh? Sí, en principi. Normalment, si hi ha alguna cursa el cap de setmana anterior, pues, la majoria de la gent se sol esperar acabar la cursa d'aquell cap de setmana per apuntar-se per la següent, però no sé, que hi hagi algun incident o algun contratemps que no puguin assistir. Algun problema, no? Sí. D'on sol vindre aquesta gent? Terres de l'Ebre, també fora de Terres de l'Ebre? Terres de l'Ebre sol vindre. Ara els inscrits que havíem vist pues, estaven de Sant Boi, de la zona del Ter... Bé, una mica de tot Catalunya, i també sol vindre una part de gent de l'Aragó, aprofitant la proximitat de la franja. Sol vindre això d'arreu de Catalunya, aprofitem que no coincideix amb cap cursa més arreu de Catalunya, llavors pues, inclús algun any ha baixat gent d'Andorra, i s'està fent bastant popular, i és la cinquena edició, i està consolidada dins del calendari, i la gent ja la coneix, i bueno, sol vindre, ja dic, gent inclús que venen el dia abans en les autocaravanes o es queden als allotjaments de la població. I és una cursa que ha tingut molt bona resposta, molt bona acceptació per part dels ciclistes, i bé, esperem poder estar a l'altura un any més. Segur que sí. Com va començar fa 5 anys? Anem a 5 anys atrás, Jaume, com teniu la idea de fer aquesta primera edició de la cursa ciclista Terra de Garnatxes?
Bueno, la primera edició va ser una mica com... Vaig ser una mica jo qui va estirar del carro, no? Jo, bueno, sempre des dels 14 anys que havia competit en ciclisme de carretera, i el fet de, per motius de feina, pujar a la Terra Alta a treballar i a viure, doncs vaig començar a sortir per anar a aquella zona en bicicleta. Ja la coneixia d'abans dels entrenaments, però no la coneixia tan a fons. I el fet d'anar sortint per allí i la combinació del grup d'amics que ens vam ajuntar per formar un club ciclista, pues, ostres, vaig proposar als companys de la Junta això, de tirar endavant aquesta cursa. Jo al cap ja tenia més o menys el recorregut que a mi em semblava atractiu tant per als ciclistes com per a la cursa, i que no fos excessivament dur per a que la majoria de ciclistes poguessin acabar dins del control establert i que fos atractiva per tot, i bueno, els va semblar bé la idea i ho vam proposar i ho vam tirar avant. Molt bé. Més enllà d'esta cursa, que com dies ja es coneix molt, no? Ja és molt coneguda, quina activitat feu al Club Ciclista Garratxa Bikers, Jaume? Bé, a part intentem fer una sortida mensual amb els socis i companys de la zona, i a més, enguany, normalment solíem fer alguna prova de BTT, tipus marxa cicloturista, o per donar una mica de cabuda a aquest tipus de bicicleta, i enguany, ja és una cosa que ens feia gràcia portar-ho, entrem dins del circuit Challenger de les Terres de l'Ebre, uh-huh. On bé, com que és ja un circuit també reconegut que la gent el coneix molt, i enguany doncs, ja podrem, dins del circuit de Challenge Terres de l'Ebre, hi haurà una cursa a la Terra Alta i podrem dir que les quatre comarques ja tenen curses establertes, sí. Molt bé. Quants ciclistes teniu actualment? Quanta gent sou, Jaume? Bueno, som al voltant d'uns 50 socis, 50 segurament, sí, podríem dir aproximadament uns 50 socis, i que sortim en bicicleta habitualment i regularment i anem a participar a algunes proves i això, doncs seríem entre 15 i 20 ciclistes, depèn de la prova, doncs hi ha gent que és més participativa i d'això, i hi ha gent pues, que en fa una a l'any, bueno, això depèn. Que li costa més, no? Hi ha gent que li costa sí, més. Sí, a veure, és un grup, que pretenem ser és un grup d'amics que ens agrada la bici i mirar pues, de potenciar pues, les sortides, les quedades, el fet de, pues, que es pugui tramitar una llicència federativa, el fet que pues, informar els socis de les proves que es realitzen per la zona, arreu de Catalunya, llavors pues, una mica... Ja, si hi ha alguna prova que ens fa més gràcia participar, doncs ja mirem de fer grup i anar tots junts, sí, una mica. Doncs. I aquesta gent que competiu més, per quines aneu, Jaume, per quines competiu de proves? Bueno, doncs, el gruix principal del club practica la mountain bike, el BTT, i el que intentem prioritzar doncs, és la proximitat, no? Si fan una trobada aquí a les Terres de l'Ebre, doncs, intentem prioritzar aquesta, i després doncs, hi ha algunes de més renom. Aquest any passat vam participar a l'Scan Marathon, una prova que es va fer a Cambrils, que era puntuable també per a Copa Espanya. Enguany també a la part del Matarranya també es faran un parell de proves que també per proximitat doncs, intentarem participar al màxim de gent possible. El gruix del grup és oci, pràcticament. Molt més bé. Que la competició pura uh-huh. En si. Uh-huh. Més enllà del vostre club, Jaume, quin moment està passant el ciclisme a Terres de l'Ebre en general? Bueno, en general podríem dir que hi ha una part que és l'escola de la penya ciclista Baix Ebre, que està treballant molt el ciclisme base en l'equip de cadets, l'equip de juvenils enguany. Costa més el fet de que la gent arribi a Elite Sub-23, però això no és d'ara, ja és de sempre. La categoria és una categoria que ja exigeix molt de sacrifici, entrenament, molta dedicació, i clar, doncs, és una edat que els joves doncs, ja marxen, la majoria marxen a estudiar fora, i el fet de compaginar aquestes dues coses, doncs, ja, si prèviament ja no s'ha tingut uns resultats o el noi o noia li agrada molt el ciclisme, s'ho acaba deixant per aquest fet, perquè prioritza els pues, lo, estudis a la dedicació a aquest esport de competició, estem parlant sempre.
Llavors, a nivell elit sub-23 han sortit precisament de la Terra Alta. Hi ha dos nois que estan despuntant. Enguany, de Gandesa està Tomàs Diosdat, que ja apuntava maneres l'any passat en júnior. Enguany salta sub-23. I pràcticament és potser a hores d'ara és lo de la persona que s'espera més que progresse. I en Eli, em sembla que en guanyes Elit, de Horta de Sant Joan, Jaume Espuix, que corre el control pack també, que s'hi ha començat a dedicar més l'any passat, en guany, i la progressió que ha fet ha sigut espectacular. Vull dir, inclús l'any passat va guanyar una prova, sempre està davant, sempre està a les escapades, sempre està lluitant. Aquests dos nois són els que el present d'ara mateix de a nivell elit sub-23. També tenim en júniors Ivan Viladric, d'aquí de Tortosa, que també promet molt, a veure si continuen aquesta progressió i l'any que ve pues, també podem tindre un altre bon element aquí a les Terres de l'Ebre. I tant. Comentat amb tu, Jaume, demanar sobretot precaució a la carretera, no? Tenim molts accidents de ciclistes i demanar sobretot precaució, Sí, a veure, no hem d'oblidar que és una via compartida, que tant ciclistes com conductors hem d'estar alerta del tot, però també pel col·lectiu ciclista. I és veritat que la gent moltes vegades se queixa en raó, ciclistes que els salten semàfors, que surten igual d'un cantó d'un carrer sense mirar. Però primer hem de ser nosaltres conscients, prendre consciència, respectar nosaltres les normes, i llavors exigir, també dir el mateix. Molta gent que es queixa, doncs també, jo també veig molts de conductors parlant pel mòbil, en bici, vull dir, a veure, hem de ser conscients de... I al final, el fet és que un fet d'estos s'inclou dins d'un col·lectiu. Jo sempre soc partidari de no incloure tots dins del mateix col·lectiu. Dins del col·lectiu tots som individus i comencem per aquí, no? Cadascú ha de ser conscient dels seus actes i conseqüent en el que fa. I primer, ja per nosaltres, per protegir-nos nosaltres mateixos, perquè al cap i a la fi el ciclista és el que té sempre les de perdre. I tingui raó o no, nosaltres no portem para-xocs. És així, és així. Jaume, alguna cosa més que s'hagi quedat per afegir, per comentar? Hem fet un repàs. Bueno, no res, invitar la gent d'aquí de les Terres de l'Ebre, si té el cap de setmana lliure i vol pujar a gaudir del ciclisme, doncs que vingui a veure la cursa. Hi ha diferents punts molt atractius per veure l'espectacle i que vinguin i que els animen que no se'n penediran, que no se'n penediran. Sí, sempre... Recordem-ho, als telespectadors, 26 de febrer, Club Ciclista Garnatxa Bikers, que organitza la cinquena edició de la cursa ciclista Terra de Garnatxes, una prova que començarà a les 11 del matí, i teniu temps d'apuntar-vos fins al dimarts que ve, mos dia Jaume, o si no, com dia Jaume, pujar a veure i a gaudir d'esta cursa. Jaume, que vagi molt bé i estarem pendents. Moltes gràcies. Bé, i res més, en Jaume Carles acabem el poliesportiu d'avui, no sense abans donar-vos les gràcies per a vostra atenció i recordar-vos que durant la setmana podreu seguir informats als serveis informatius de la casa, també a web i xarxes socials de Canal 21 i, com no, a la nostra ràdio per internet a 21radio.cat. Que vagi molt bé la setmana, nosaltres tornem dilluns que ve a les 10 en el temps afegit i dimarts també a les 10 en el poliesportiu. A reveure, que vagi molt bé. CaixaBank patrocina el poliesportiu.